Benvinguts al Temps Afegit, el programa de futbol de Canal 21 que us acompanya tots els dilluns a partir de les 10 de la nit. Com és habitual, us oferirem algunes notícies futbolístiques i tindrem també una entrevista força interessant al president de la Unió Esportiva Rapitenca, Fernando García. Comencem! Comencem parlant de la tercera divisió. El partit entre la Quinoeta i el Futbol Club Ascó se va ajornar per casos de Covid a l'equip de la Ribera d'Ebre. I encara dins de l'actualitat del club asconenc, avui coneixem una notícia i és que la junta directiva, encapçalada per Andreu Muñoz, ha confirmat que no es presentarà a la reelecció en un any en el que, seguint la reglamentació vigent, toquen eleccions al club riberenc. Unes votacions que es farien el dia 2 d'abril. Abans, el dia 4 de febrer, s'iniciarà el procés electoral. I en la primera catalana, molt bones notícies perquè la Rapitenca va seguir en la seva excel·lent dinàmica i esta jornada va superar el Callà per un marcador de 2-0. La Rapitenca, imparable, segueix a la zona alta de la classificació del grup tercer de la primera catalana. En este cas, els del Montsià van superar el Callà per 2-0 gràcies als gols, al minut 4, d'Àngel Rangel, que va tornar a disputar un encontre amb l'equip d'Antoni Teixidor, i d'Edgar, que va sentenciar el maig al minut 80. La Rapitenca va acabar en 10 homes per expulsió en vermella directa de Rangel. Antoni Teixidor, tècnic de la Unió Esportiva Rapitenca, valorava el partit. Sincerament és que no ens han fet cap ocasió de gol. El que passa que bueno, pues, s'ha patit una mica perquè amb 1-0 qualsevol jugada t'empaten i perds una mica la dinàmica del joc. No? Però bueno, jo diria que sí, que la primera part pues, si havíem acabat 4-5-0 hauria sigut el resultat just. Bé l'equip, la segona part, lògic, han apretat una mica més ells sense arribar a porteria i d'alguna manera pues, nosaltres les 2-3-4 ocasions que hem tingut també la segona part, pues, mira, n'hem fet una, 2-0 i llavors ja pues, el partit jo diria que ha decidit. Teixidor també feia referència a la bona dinàmica que els ha portat a sumar 16 dels últims 18 punts en disputa. La veritat que hem agafat una ratxa maca, jo crec que amb les ratxes, i bueno, i quan més tard perdem, pues millor. Només anem a un camp complicat, camp de l'Igualada, però bueno, torno a repetir que hem recuperat jugadors, els jugadors, lògicament, quan es guanya estan més contents, més feliços, i ja és que... Per ara hi ha un molt bon ambient, dins i fora del vestuari. Esperem que duri. El proper cap de setmana, els blanquiblaus visitaran el camp de l'Igualada. Canviant de categoria, la segona catalana va destacar especialment el partit entre el Tortosa i l'Aldeana, que va acabar amb el resultat 2-2 a favor dels aldeans, que consoliden d'esta manera encara una mica més el seu liderat. L'Aldeana segueix endavant en la seva temporada espectacular i va remuntar el partit contra el Tortosa fins a guanyar-lo 1-2. Va ser un maig en el que estava en joc el liderat del subgrup 8B de la segona catalana. Se van avançar els tortosins en un gol de Joel Marigot, al 26, i en este resultat se va arribar al descans. A la segona meitat, els gols de Paez al 69 i de Nacho al 89 van servir per donar la volta al marcador i donar 3 punts molt importants per als aldeans. Ara mateix, l'Aldeana segueix liderant la taula en 30 punts, el Tortosa segon en 24 i l'Ull de Cona tercer en 21. Ells tres serien els equips que ara mateix disputarien el playoff d'ascens. Gabriel Mores, tècnic del Tortosa, valora el maig. Penso que gravament a part, ha estat un partit molt igualat, amb molta intensitat, poques ocasions de gol. I la segona part amb el resultat a favor, doncs sí que és veritat que l'Aldea ha sortit amb molta més brega, amb molta intensitat, amb moltes més ganes de voler tindre la pilota i d'atacar. Una jugada, ja et dic, que hauria de ser pilota a la banda, doncs li hem deixat a les seves mans fer el córner, que eren molt perillosos, i ens han fet l'1-2. A partir de l'1-1 crec que ens hem vingut endarrere, no s'ha sabut gestionar bé el partit i bueno, s'ha de felicitar l'Aldea. Per la seva part, Hans Esteban Sancho, segon entrenador de l'Aldeana, també parla del partit. Jo crec que som un equip molt competitiu, ja a nivell grupal, perquè cada dia els entrenaments anem sempre al màxim. I sabíem on veníem, sabíem que la Tortosa té molta pólvora davant, som un equip molt, molt junt en defensa i molt, molt ben organitzat i sabíem que les tindríem. I s'ha notat, a la segona part hem canviat una mica del dibuix i hem ficat jugadors amb més qualitat per dins i al final l'hem tingut amb una contra. La veritat és que estic molt content. En altres partits de la jornada, el Perelló va guanyar el Remolins Vítem 2-0, l'Ull de Cona va superar l'Ebrescola 2-0 i el Móra la Nova va guanyar el Camarles 0-1.
L'encontre entre l'Amposta i l'Ampolla se va ajornar per casos positius de Covid al conjunt ampollero i esta jornada descansava la Sénia. Ens centrem ara en la tercera catalana, on el Jesús Catalonia va superar el Corbera 3-1, la Rapitenca B va guanyar el Godall 1-3, el Gandesa va superar el Tortosa B 4-0, el Jesús i Maria, que va guanyar el Flix per un marcador de 4-1, la Cava va vèncer l'Amposta B 5-1 i l'Ametlla de Mar va golejar el Benissanet 1-6. Els partits entre el Santa Bàrbara i el Roquetenc i l'Alcanar i l'Olímpic Mora d'Ebre se van ajornar per culpa del Covid. Lidera la taula i està en lloc de descens el Catalonia en 37 punts. Per la part baixa ocupa lloc de descens directe l'Olímpic Mora d'Ebre, que fins al moment en el que portem de temporada només ha pogut sumar 2 punts. I acabarem este primer bloc del temps afegit parlant-vos de la 15a jornada del grup 20è de la categoria de quarta catalana, en la que se van donar els següents resultats. El Xerta, que va poder guanyar al Sant Jaume per un marcador final de 0-5, el Masdenverge, que superava el Camarles B 1-0, el Tivenys i la Fatarella, que van empatar a 0, el Jesús Catalonia B, que aconseguia guanyar a l'Ametlla de Mar B per un marcador de 1-2, la Cava B va vèncer el Jesús i Maria B 2-0, el Gandesa B va superar el Perelló 4-5, partit amb força gols, l'Opinell va vèncer el Diana B 0-2, el Ginestar guanyava la Galera 2-3 i l'Iberescola B va superar l'Olímpic Mora d'Ebre per un marcador final de 0-3. Recordar que lidera la taula i està, per tant, en posició de descens directe, el Masdenverge, que està al moment ha pogut sumar 39 punts. Moment ara de l'entrevista, està en altres per compartir uns minuts Fernando García, president de la Unió Esportiva Rapitenca, el que saludem tot seguit. Fernando, gràcies per estar en altres. A tu per convidar-me, Vicky. Bé, Fernando, hem de parlar de diferents aspectes, però el primer que et volíem traslladar és que divendres llegíem al mitjà de comunicació Mesebre que una empresa internacional que es dedica a la representació de jugadors podria invertir en la Rapitenca. Explica'm-nos com està tot aquest tema, què ens pots explicar? A veure, vos puc dir el que sabem, vull dir que hem tingut algunes reunions, primer en reunions més informals, l'última va ser molt sèria, i en un principi no hi ha res firmat, però estem d'acord en quasi bé tots els punts forts, com si diguéssim, falta veure la lletra menuda, per això tota la documentació que ens ha enviat aquesta empresa nosaltres l'hem traslladat a l'abogat esportiu que tenim del club, és a dir, qui s'està mirant tot, ja que nosaltres no estem acostumbrats a aquestes coses, són grans, molt grans, i preferim des del club, des de la Junta, que siguin la gent que n'entenc, els experts, que ens puguin veure quins pros i contres pot tindre aquesta, bueno, diríem, aquesta mena de fusió de la Rapitenca en aquesta empresa per a tirar endavant una miqueta més el club, que ens ajudaria el club, que ens aniria molt bé, que és una empresa... Jo t'he dit ara tot això en els titulars, vull dir, tot el que és lletra més menuda no et puc comentar res, però sí que et diré que és una empresa que l'únic objectiu que té és el de poder a la llarga traspassar jugadors nostres o a clubs que estan en conveni en la Rapitenca. Tu saps que l'únic club de les Terres de l'Ebre i de Tarragona que té conveni amb la Rapitenca, perdó, amb el Barça, és la Rapitenca, i tenim línia directa amb el club, i per tant, doncs, bueno, ells també tenen jugadors de primer nivell, que estan jugant a equips de Champions i equips de primera divisió, que també doncs, de jovens doncs, podien anar al filial del Barça o altres equips que tinguin d'allà de Barcelona. I dels 400 xiquets i xiquetes que tenim nosaltres al club nostre, dels 24 equips, doncs també hi ha jugadors molt interessants. Ahir mateix, en el partit que vam jugar contra el Callà, hi havia doncs, fins a 3 empreses diferents de representació de jugadors mirant a jugadors de nostres. Però bueno, aquesta gent tindria la potestat de poder tindre, ser els primers en poder parlar en els jugadors de la Rapitenca i de poder-los fer un traspàs, que d'un traspàs, d'un possible traspàs, el club tindria també un tant per cent, i aquesta empresa no es ficaria per a res en el que és el dia a dia del club, en tot el que és ni estirien a la Junta, ni decidirien president, ni ens podrien canviar el nom del club, ni el podrien traslladar a cap lloc, perquè és el primer que els ho vam dir, que la Rapitenca, a part d'un club, és un sentiment, a el que és el poble, a la comarca, per a molta gent. I per tant, el que hem de fer és continuar sent així i no ho volem canviar. Que podem anar més? Sí. Que ens quedem igual? Doncs mira, ens quedem contents perquè estem passant un molt bon moment,
i ojalà ne vinguin més gent com aquesta interessant-se per clubs. Aquesta gent van a adquirir 3 clubs a tota Espanya, un al País Basc, un a Andalusia i un a la nostra zona, i a partir d'aquí, doncs, bueno, és el que et puc dir. I més enllà, quan hi haguen més notícies, ojalà siguin bones, perquè us ho vaig veure gent de futbol, gent de futbol gran i també de futbol modest, i per tant doncs, seria molt bo per a totes les Terres de l'Ebre, seria molt bo. Per a tots els jugadors, la gent que li agrada practicar el futbol, seria bo per a poder, alguns, poder tirar una miqueta més cap amunt. Ha d'haver més reunions, Fernando? Quin és el timing? Sí. Ara la pilota està al terrat d'ells. Ara la pilota la tenen ells i ara, ja després de la documentació, doncs, és el dia que es tornen a vindre a Espanya, a Catalunya, i a la Ràpita, i tornar a sentar-nos i acabar de decidir tots aquests petits detalls. I també tenim a tots la reunió amb la junta directiva en aquest abogat esportiu, un exjugador nostre, que també ens informarà de si hi ha alguna cosa que pugui... Quan se podria produir, Fernando? Ara ja no puc dir res, això és temps. I pensa que un club per a poder convertir-se en societat anònima deportiva han de passar 7 o 8 mesos, mentre no es fa. Però mentrestant sí que es podria fer un conveni fins a final de temporada, perquè ens ajudarien a pegar-nos una espenteta més. Ara, tal com estem. Algo més referent a això? Fernando, vull començar aquest tema. De lo que és això, bueno, que estem molt contents. Sobretot estem contents de que s'haguem fixat en nosaltres, de que s'haguem fixat en un club de les Terres de l'Ebre. Senyal que s'estan fent les coses bé no d'ara, sinó de fa molt de temps. I hem de continuar així, hem de continuar així. Vull dir que no hi ha més. Centrem-nos en el primer equip. Fernando, déu-n'hi-do quina ratxa, 16 de 18 punts. Molt bé, les últimes setmanes, perfecte, no? Ja que quan vam començar, jo no tenia dubtes, no tenia dubtes perquè des que es va començar l'estructura que vam implantar aquesta temporada de tindre de director esportiu a Juanma Rodríguez, al filial a Xavi Marqués, al femení també, vull dir, de tindre aquesta estructura i la coordinació del club, el club s'està portant molt bé, però molt bé, molt seriós. Hem guanyat 2 escalonets en l'experiència de la gent que estava les altres temporades afegint el que han ficat aquest any. L'equip, el primer equip, el filial i el femení de nova creació estan complint, tant el femení com el filial, i el primer equip està a 3 punts de... Bueno, no està a 3 punts, està... Ell decidirà ell mateix, o sigui, depèn d'ell per a anar més amunt. Ara, sempre diuen que quan més partits guanyes estàs més a prop de perdre en un, vull dir, per tant, toquem fusta i esperem que la cosa no sigui, però arribarà el dia també, a veure, és impossible que ara porti 7 jornades de les quals 5 guanyades i 2 empatades, que això en esta categoria i sent tan igualada com és, a part no és això, és la sensació que mos dona este primer equip, és la sensació del joc, és la sensació de... A veure, jo quan sento a vegades que diuen de Teixidor que és un entrenador defensiu, ostres, dona'm entrenadors com Teixidor tota la vida, defensius, que siguin defensius, que vaigui segon màxim golejador de la categoria i quart menys golejat de la categoria. Vull dir que dona'm en destos, que creéssim en mitja part 8 ocasions de gol, 8 corners, que la segona part que no t'arribin a porta. Defensiu, molt bé, però ofensiu molt també, Vull dir, això és depèn dels jugadors que tens. L'únic que de Teixidor, d'Antoni Teixidor, te parlo com a entrenador perquè també és amic, però et parlo com a entrenador. Sempre ho he dit, que històricament ha sigut l'entrenador que més amunt mos va portar la Rapitenca, que en ell van passar molt bons moments, també hi ha hagut altres entrenadors, però en ell van passar molt bons moments, i el que més m'agrada de tot el que envolta el primer equip és el content que ell està, perquè si ell està content, això es transmet a tot l'equip. I l'equip, des del dia que ell va agarrar i va pegar 2 cops damunt la taula, que allí no corria ningú, allí corre tothom, allí lluita tothom, allí tots són bons, els que abans no valien res, tots són bons, i allí no fan falta més jugadors. Vull dir, però vinga, nosaltres jo sempre li dic que la porta sempre ha d'estar no oberta del tot, però sí allò mitja oberta, per si acas, sempre ficar-li a un pastís allò, anar decorant-lo, queda més bonic, però ja veurem. Contra el Callà 2-0, Fernando, gols de Rangel i d'Edgar. Rangel que va tornar a ajudar-vos, no? Ens alegra molt que Rangel marqués. Àngel és molt rapidenc, és molt rapidenc. Vull dir, és una persona que me l'aprecio, me l'estimo molt, perquè portem molts d'anys en ell, ja en la seva família i en ell. Hem estat seguint-lo sempre que ha estat al Swansea i al Queens. I, a veure, per a nosaltres, com a rapidencs i com a gent de futbol,
És un orgull poder-lo veure jugar i portar el braçalet de capità de la Rapitenca. Un jugador que ha estat professional fa no res i que aporta molt a l'equip, molt, però molt. Què va passar per això, Fernando? El van expulsar les acaballes del partit? Què va passar? Jo suposo que perquè García Muñoz, que era l'àrbitre del partit, si va voler ficar una medalla, hi ha àrbits que fan jo vaig expulsar Messi o jo vaig expulsar aquell. Doncs García Muñoz va haver una jugada dins l'àrea que li van pitar falta en ell, a les acaballes del partit ja faltava no res, ja temps de descompte. O sigui, li fan la falta en ell, l'àrbit la pita al contrari, el jugador del Callà es queixava i mentre ell corria cap atràs li va comentar, li va dir, però si m'has agarrat tota la samarreta, i ell va dir, pap, roja. Li va fer, no un insult, sinó allò que diu, si m'has agarrat tota la samarreta, i li va soltar el rintintint detrás i, bueno, és roja. Sí, és roja, però vinga. No té més, sí, sí. Va ser, diríem, un insult de sucre, un insult d'allò d'alegria, allò que s'ha afegit detrás d'una frase. No va ser un insult directe a un jugador en mala bava, sinó allò que vas rient i dius, però si ha sigut tu que me l'ha fet a mi i tal. I bum, li va treure la roja, que tots ens vam quedar parats. Vam quedar parats, però bueno. Bueno. Quan tornarà, Fernando, ho sabem? No, Àngel, ell la vida la fa a Swansea, ell està a Gales i, aviam, ell porta un equip de futbol base també allà dalt. Llavors, ell ja se ho prepara en temps. Bàsquet, a nosaltres no ens ho diu. A nosaltres, el que sí que ens diu és dilluns estirem entrenant. I llavors, a partir d'aquí, ell pot vindre quan vulgui, perquè cada dia que ve és a la Devesa i es va notar en molta més gent, en molt bon ambient, i a part que és un professional al 100%, però al 100% als entrenaments i al partit. L'equip ahir, defensivament, sí que no han patit aquests partits, però ahir encara li dona un plus, o sigui, no ho sé, és una referència per a tot l'equip. T'anava a preguntar per això que feia referència a Fernando, molt de públic a la Devesa, no? Molt content, suposo. Sí, i pensa que aquest any vam passar de 370 a quasi 600 socis, que és molt, vam baixar el preu del carnet a 110 euros, de 170 a 110, poden entrar dues persones, i la Devesa, mira, sí que confiàvem nosaltres en poder tindre el bar del camp, per així fem tots aquests preus i això, per a poder nosaltres guanyar alguna cosa també en el que és la beguda, però bé, tot arribarà també, tot arribarà i esperem algun dia ja poder-ho portar també el que és la Rapitenca per afegir una miqueta més al pressupost, que encara ens incrementaria una miqueta més. Que pujaria una mica més, Quins equips veus més forts, Fernando, que poden estar aquí en la lluita per pujar? A veure, encara no s'ha partit, el grup encara no s'ha partit, però arribarà el dia. L'únic que realment, a veure, l'Atlètic Lleida és un dels candidats a pujar, ja per pressupost i per els jugadors, és un dels candidats. El Viladecans és molt bon equip. Jo el Vilanova no el veig tant, penso que el Vilanova es despenjarà, li passarà com l'any passat, me puc equivocar. Sí que veig també el Valls, el Martorell, que són equips que estan allí. Equips que tenen partits ajornats, com ara el Catllà, que va jugar ahir a la Devesa, el Catllà portava 3 partits sense perdre, ha sigut l'únic equip que ha guanyat a l'Atlètic Lleida, i va guanyar el Martorell la setmana passada. Vull dir que va haver gent allí que em dia, home, és que aquest equip no ha arribat a porta, no ha arribat o no l'han deixat arribar a porta, que no és el mateix. Però nosaltres defensivament l'equip va estar molt bé, però molt bé, i ofensivament impressionant. El millor de l'altre equip va ser Gonzo, el porter del Catllà, un porteràs, vull dir, ho va aturar tot, o sigui, de gol, jugades de gol, o sigui, xutxa porteria que tu dius gol, i patapum, traia la mà, ficava els peus, o sigui, molt bon porter, va ser el millor de l'altre equip, vull dir, però tant, si destaques el porter de l'altre equip, és que tu has tingut moltes ocasions. A partir d'aquí, nosaltres on podem estar? Ara venen 2 jornades, jo els vaig dir que si dels 4 partits que quedàvem per acabar la primera volta ni guanyàvem 3, ens ficaríem els primers, perquè els equips de la part de dalt, els 4 primers s'enfronten entre ells, la setmana que ve hi ha un Viladecans Atlètic Lleida, que és també un partidàs, però és que l'última setmana hi ha un Atlètic Lleida Vilanova, o sigui, són els 4 dels 3 que estan en nosaltres. Nosaltres anem al camp de l'Igualada, que històricament és un camp que no ens ha donat bé, hem tret empats, però l'última vegada que vam guanyar va ser fa molts anys en Rocha, Ricardo Rocha, que va marcar, Reinaldo Rocha, perdó, que va marcar 0-1 de penal i vam anar en allò, però des de fa molts anys te parlo, de la Preferent, quan estàvem a Preferent. Déu-n'hi-do, sí, sí. Això fa molts anys. I aviam si anem a les Comes, un camp també històric, de tercera divisió, tot i que de segona, podríem dir, tot i que estan a primera catalana, i podem esgarrapar. I l'últim partit és el Mollerussa a casa, que ara s'ha reforçat, avui mateix han fet fora l'entrenador,
per motius personals, vull dir, se l'ha deixat ell, i havien guanyat diumenge al camp del Gavà. I llavors, a veure, què ens podem trobar? I després tornem a jugar a casa contra el Sassona la primera segona volta. Sí. Després ja ens ve el Tourmalet, Vicky. A veure, partit a partit, que diu el Xolo, partit a partit. Hem d'anar a poc a poc, com diu, sí, exactament. Això... El diumenge anem a Igualada i si podem treure els 3 punts, fantàstic. Hi haurà fitxatges, Fernando, o no? O sigui, hi haurà la plantilla que... T'ho he comentat que, a veure, la plantilla vam donar... Bueno, vam acordar els jugadors en Àlex López, en Salva, i en Pau, que va anar a l'Ampolla, en Xavi Cotaina, que per la lesió no podia participar. Vull dir, són jugadors que bueno, han estat en el grup, però al no tindre tants de minuts doncs, han demanat que el pogués sortir i el club els ha facilitat la baixa d'acord entre el club i el jugador. Quan hi ha un acord, doncs no hi ha cap problema per a poder sortir. I nosaltres ho veiem i a partir d'aquí la porta està oberta per a fitxatges. Ara mateix en la plantilla tens 19 jugadors i si es presenta alguna oportunitat i la podem aguantar econòmicament, doncs bueno, miraríem. Més enllà del primer equip, esteu contents de la resta d'equips del club? Com està la temporada, Fernando? Sí, el filial, ahir ho parlava a una ràdio d'aquí de la comarca i que feia temps que no havia estat perquè sempre estàvem normalment o Juanma o algú d'ells que era el que parava, o Bernan, però vaig comentar-li que el filial, hi ha gent que ens diu és que el filial ha de ser per la gent jove. Sí, correcte, per la gent jove i la gent veterana també. L'ofiliar ha de ser una mica de còctel, una fusió d'aquests dos tipus de jugadors, perquè vas a camps que si vas amb la gent jove, Déu meu, a patir. En canvi, aquesta gent veterana que ajuda, no ben veterana que es mira per ells, sinó gent veterana que... A veure, veterana et parlo, veterana d'edat, però no de cor. Perquè a mi dona Matx i Meno i llevam a 4 jovens. O sigui, jo quan veig córrer a Genís, a Ximeno, a Saúl, vull dir... A veure, a mi no m'importa l'edat, m'importa que estiguin implicats i que vagin. I si a més d'això ajuden a aquests joves, Rovira, Enric Rovira, la setmana passada va debutar en el primer equip al camp de les Borges, va marcar, i aquesta setmana va jugar 10 minuts més el dia del Callà i al camp de la Devesa. Un xiquet que munta el juvenil. I és més, me n'alegro molt perquè Rovira, quan se va acabar la temporada passada, vam parlar amb la majoria de juvenils, molts van decidir anar a segona catalana perquè era una categoria més. Llavors, clar, demà acaba 8 i molt bons, però diferents equips els van anar agarrant, sí que juguen, però Rovira ja dona el pas. Ha passat de tercera catalana perquè va apostar per la Rapitenca. Ell se va quedar, eh? Per sentiment. I està al primer equip. Ell està entrenant tota la setmana en el primer equip i acabarà en el primer equip i ja et puc confirmar que si no passa res, que no passarà, l'any que ve formarà part de la plantilla del primer equip. Del primer equip, molt bé. Tema economia, Fernando, com estan els números? A veure, econòmicament sempre diuen és que nosaltres tenim molts de diners i la gent se pensa que nosaltres tenim un pressupost aquí per pegar la volta al món. De baixes pedres, eh? I a nosaltres ens toca atraure també com a tots els clubs, però encara més gran perquè tenim més gastos. Tenim més gastos i nosaltres entre la subvenció a l'Ajuntament, que sempre ens ajuda, vull dir que és de valorar, perquè l'Ajuntament sempre ha estat detrás de la Rapitenca. I això és una cosa a valorar. Sempre hem tingut, no des d'ara, sinó des de fa molt de temps ja, a l'Ajuntament en nosaltres, en les instal·lacions, en el que ha fet falta, quan ens ha fet falta alguna cosa, i ha de continuar sent així, i econòmicament també. I després també agrair als socis. Hi ha uns de socis, Vicky, que és curiós, perquè no són de la Ràpita, són d'Amposta, del Canà, que els agrada el futbol i venen, a veure, per 100 euros, venen a fer-se socis. Ara nosaltres a la segona volta cobrem 65 euros del carnet, a qui vulgui venir. No a la segona volta, a partir d'ara, o sigui que entren dos partits més. I veus un futbol molt bonic, un futbol molt diferent. I a part de la resta d'equips, econòmicament, vas una mica també trampejant i anant fent, doncs tens que fer rifes, tens que fer inventar-te coses per a poder ingressar diners, ja que no et pots entrar per altres llocs que pensaves que ho podies tindre, doncs almenys, i sobretot, que això t'ho dic per experiència, perquè vaig haure un any, me'n recordo l'època de Ramon Muñoz, que estàvem jo de director esportiu, i a la Junta, que se va quedar en una empresa que va vindre a fer l'auditori, que aportaria, això davant de l'alcalde, aportaria 40.000 euros al club. Aquests 40.000 euros, comptats, no van arribar mai. Però Ramon Muñoz va ser un gran president per a la Rapitenca i en 4 anys ho va saber subsanar això i en la implicació
el primer any dels jugadors, se va pagar tots els dies el que tocava, però se va tardar una miqueta més, perquè ens va sacsejar molt, els 240.000 euros. A partir d'allí, a deprens, a cops a deprens. I a partir d'allí, totes aquelles persones que... Escolta, podies col·laborar amb el club? Sí, jo et donaré 3.000 euros. No, dóna-me, però allí no ho comptes. No ho compti que és el pressupost, aquell me donarà, perquè aquell me donarà, allò no arriba. És quan ho tens. Quan ho tens, sí, correcte, llavors ja ho pots comptar. Però si comença a dir, no, és que aquell mos donarà, l'altre mos farà i l'altre... I allò, al final, te toca o a ficar-ho de la butxaca o a fer les mil i una per poder-ho ingressar. Algo més, Fernando? Som els que ha quedat aquest dia? No, afegir-nos que hem d'estar contents dels mitjans de comunicació de les Terres de l'Ebre, que feu un seguiment molt bo de tot el que és el futbol nostre, el futbol que nosaltres estimem, el futbol d'aquí del territori, i esperant a veure que continuéssiu així, o que encara poguéssim ampliar una miqueta més, que poguéssim encara més per a poder apropar-nos més encara a totes les cases i que poguéssim entrar, com feu vosaltres, informant i explicant moltes coses a la gent, que és molt bonic, i agrair-vos-ho molt. Intentarem, gràcies a vosaltres també, que sempre trobem facilitats. Molta sort, Fernando, esperem que la Rapitenca pugui celebrar l'ascens al final de temporada. Ojalà, moltes gràcies, Iqui. Bé, i en Fernando García acabem el programa d'avui, no sense abans donar-vos les gràcies per la vostra atenció i recordar-vos que l'Esport no para, Canal 21, demà tornem en el nostre poliesportiu a les 10 de la nit i tota l'actualitat poliesportiva ebrenca i també dues entrevistes de luxe com seran a Manel Sanahuja, president de l'Associació de Curses per Muntanya de les Terres de l'Ebre i també estarà amb nosaltres Joan Balaguer, president del Club Bàsquet Rapitenc. Hasta demà, no mos falleixeu!